En aquest videotutorial veurem com podem inserir animacions a objectes que tinguem en una diapositiva. En aquest cas jo aquí tinc 3 imatges. El primer que he de fer és col·locar-me a l'apartat de les animacions. Aquí al costat teniu totes les eines que hi ha. Aquest d'aquí és propietats. Si no tenim res seleccionat, el que ens surt són les propietats de la diapositiva. Els estils, la galeria, el navegador, llavors aquí tenim formes, llavors aquí tenim les transicions entre les diapositives i les animacions d'objectes. Per poder-ho fer així, veieu que ho tinc tot en gris, el que he de fer és seleccionar quin objecte o quin text o quina cosa li vull afegir a l'animació. Llavors, és important que ho aneu fent per ordre, tot i que després es pot moure, però si ho feu per ordre us estalviareu temps. Per exemple, jo vull que primer entri aquesta imatge, després aquesta i després aquesta, i a continuació que vagin marxant també per ordre les 3 imatges. Doncs començaríem aquesta i llavors tenim aquí les animacions. Se'ns activa això d'afegeix. Quan jo afegeixo, d'entrada sempre es posen animacions d'entrada. Llavors jo, quin tipus d'animacions hi ha? Jo puc triar entre una animació d'entrada, una animació d'èmfasi, una de sortida, un camí de moviment i altres efectes. Què és cada cosa? Animació d'entrada és que l'objecte no hi és i entra, tal qual. D'èmfasi vol dir que l'objecte ja hi és a la diapositiva i li donem que faci una pampalluga, que es faci gran o que s'encongeixi, però l'objecte ja hi és a la diapositiva. Si no hi és, sortirà un efecte molt estrany, perquè apareixerà un segon només. Un efecte de sortida és com marxa la imatge o l'objecte o el text o el que tingueu. Un camí de moviment justament és això, que es mou per la diapositiva amb la forma que nosaltres li donem, i altres efectes són altres coses que hi ha. Doncs ara, si jo vull un efecte d'entrada, aquí tenim tots els efectes que hi ha d'entrada, doncs per exemple en boomerang, ara em fa una vista prèvia. Una vegada trio el que m'agradi, llavors aquí baix puc triar si vull que s'activi en fer clic. Això del fer clic el tenim aquí dalt, veieu que aquí hi ha la fletxeta del ratolí, doncs això vol dir que serà en fer clic. Llavors, si no vull en fer clic, sempre puc dir-li amb l'anterior o després de l'anterior. Això és com s'ha d'activar aquest efecte. Si li dic amb l'anterior entrarà a l'hora que el que hi hagi abans, si no hi ha res abans doncs sortirà ell i ja està, i si li dic després de l'anterior podré anar fent que sigui un darrere de l'altre. Llavors, ara els deixarem fer clic, la durada, quan ha de durar l'efecte? 1 segon, 2 segons, 3 segons, això és el que dura l'efecte, en moure's, perquè vagi més ràpid o més lent. I si ha de començar amb un retard o no. Una vegada ja tinc el primer d'entrada, aniria aquí, ficaria el segon. Afegeixo d'entrada, doncs, vinga, i la durada, que vulgui. La direcció, veieu que depèn de l'efecte, doncs aquest, per exemple, les persianes venecianes poden ser verticals, o, que vol dir que surten així, o si les canvio, surten de l'altra manera. I per últim aquesta, afegeixo un efecte d'entrada i farem un òval. Perfecte. Llavors, ara, veieu, tinc imatge 1 entra, la imatge 2 entra, la imatge 3 entra. Doncs si ara també vull que surtin, puc ficar-li efectes de sortida. En comptes d'entrada vindria aquí, canviaria i li diria de sortida. Doncs de sortida amb un requadre. A aquest li ficarem de sortida al bola. Bola dins no, si en cas... perquè és entrada. Sortida. Doncs ullada cap a fora, per exemple. I aquest de sortida... clar, veieu què m'ha passat. No he afegit un efecte, he modificat el que hi havia. Llavors aquí, aquest hauria de ser d'entrada, hem de vigilar, i no sé quin havia posat ara, les persianes venecianes, Llavors ara tenim la imatge 1, la imatge 2, la imatge 3, veieu que se m'han anat modificant els que... Imatge 1, imatge 2, imatge 3... I ara aquí, la imatge 3 sí que tenim una entrada, però la imatge 1 li hem d'afegir. I fixeu-vos el que us deia, ara clar, no em quedaran ordenats. Aquest no ha de ser d'entrada, ha de ser de sortida, i li fiquem dissolt, per exemple.
I ara la imatge 2, que també ho feia un efecte de sortida, afegeixo i li fiquem que voli cap a fora. Perfecte, veieu, tenim imatge 1, entre, la imatge 2, entre, la imatge 3, entre. I ara què ens passa? Que com que ens hem equivocat, això no ens ha quedat ordenat. Primer marxarà la imatge 3, després la 1 i després la 2. Si jo vull que marxin per ordre, veieu aquí tinc aquestes fletxetes, simplement ho ordeno i aquest és l'ordre que aniran seguint, l'ordre de les animacions serà l'ordre que aniran fent. Si jo engego la meva presentació, veieu que no surt res i quan jo faci clic apareix la primera, clic apareix la segona, clic apareix la tercera, clic marxa la primera, clic marxa la segona i clic marxa la tercera. I acabem la presentació. Per tant, l'ordre aquest és l'ordre amb el que aniran apareixent les presentacions. I això és tot.